rector magnífic de la Universitat de València, degà de la Facultat de Magisteri, Pepe Pla, regidor d'Educació, membres del col·lectiu La Balarma, alumnes, amics i amigues. Convoquem avui esta roda de premsa per donar a conèixer una nova iniciativa que naix de la Fundació Campus Ontinyent. Sabeu que des de fa ja molt de temps i a més com a algo totalment consolidat existia el premi destinat o dedicat al professor Renau Piqueras i este premi que anava molt més dirigit a alumnat vinculat a matèries de la Facultat d'Economia ja fa molts anys que ve donant-se a Ontinyent, però també pensàvem que teníem un deute amb l'altra titulació que s'imparteix a Ontinyent des de fa anys, amb la titulació de Magisteri Infantil. Precisament també aquest objectiu s'ha decidit crear un nou premi i aquesta és la iniciativa que avui, en companyia del rector i del degà de la Facultat de Magisteri, venim a presentar-vos. Com que avui així hi ha gent que sap d'aquest premi molt més que jo, si m'ho permetiu vaig a donar-li la paraula directament al degà de la Facultat de Magisteri perquè vos pugui contar la iniciativa en si. Posteriorment vos parlarà el regidor d'Educació per parlar-vos de què ha sigut i de quina transcendència ha tingut per a Ontinyent i per a la Vall d'Albaida la tasca desenvolupada pel col·lectiu La Balarma i finalment tancarà el rector de la universitat. Vull començar donant les gràcies a la Fundació per aquesta iniciativa. El premi que avui presentem mostra una aposta de la Fundació Campus d'Ontinyent per un tractament igualitari dels estudis que la Universitat de València imparteix a Ontinyent. Per primera vegada s'aposta per un premi d'investigació en format de projecte a l'àmbit de l'educació infantil, no sols a la comarca, sinó també a tota la nostra comunitat. Amb aquesta iniciativa, Ontinyent és pionera en l'oferiment d'una iniciativa que fomenta el desenvolupament del coneixement relacionat amb la pràctica educativa en la població d'estudiants de 0 a 6 anys. Aquesta aposta en la infantesa és una inversió de futur, no sols des d'un punt de vista econòmic, sinó també com un bé intangible. Avui sabem, contràriament a una de les moltes declaracions desafortunades del nostre ministre d'Educació Wert, que la infantesa requereix més que una atenció assistencial. L'educació de qualitat a edats primerenques té una repercussió sobre el desenvolupament econòmic, social i cultural d'una comunitat, més important que l'educació a qualsevol altre nivell. La proposta d'aquest premi conté característiques que pense que és interessant manifestar i que coneguem. És una proposta que posa en valor l'orientació i aplicació pràctica dels projectes que puguen concursar. És una proposta que demana una estructura i procediment de caràcter científic propi de l'àmbit educatiu. Té com a objectiu aprofundir en el coneixement del procés d'ensenyament-aprenentatge en l'educació infantil, així com en la seva millora. Requereix de l'ús de la nostra llengua. Té un any per al seu desenvolupament. És un format de projecte. Serà jutjat per una comissió formada pel president de la Fundació, el degà de la Facultat de Magisteri i 4 membres més, 2 de cadascuna de les entitats. Es valorarà l'originalitat, l'interès científic, l'adequació als objectius, l'aplicació pràctica i el currículum dels aspirants. És important ressenyar que l'import del premi serà d'uns 5.000 euros que es donaran pausadament. 20% a l'inici, el 30% en el procés d'intermedi del desenvolupament i un 50% restant a l'acabar el premi prèvia avaluació del jurat. El jurat anomenarà un tutor per a fer el seguiment de l'aplicació d'aquest projecte. Esperem que aquesta iniciativa suposi un repte per als professionals de l'educació infantil i un incentiu per a l'accés dels mestres a la cultura acadèmica, contribuint a la millora i a la difusió del seu treball. A mi el que m'agradaria és donar el per què donem aquest nom a aquest premi com el col·lectiu Balarma. Sí que m'agradaria dir en algunes
poques paraules, unes poques pinzellades, qui van ser estos mestres, estos renovadors en aquella època. Des de les instàncies governatives que es van donar suport en els anys primers 80 a experiències renovadores, en un intent d'implicar el conjunt de la comunitat educativa en l'elaboració d'una nova llei, que seria la futura LOCSE, que hauria de permetre una educació de qualitat, crítica i alhora activa. A les comarques valencianes existien col·lectius de mestres que durant dècades havien estat treballant per la renovació pedagògica, en un intent de canviar alhora l'escola i la societat. Col·lectiu de mestres de la Safor, de la Costera, de Castelló, de la Ribera. La introducció del valencià a l'escola, l'arrelament al medi social, geogràfic i cultural, l'elaboració de materials extractius, eren uns dels seus objectius, a més de possibilitar un treball cooperatiu entre els seus membres. L'arribada de la democràcia va permetre una major comunicació entre ells, una consolidació dels existents i els sorgiments d'altres nous. Ubicats en els anys 80 a la Vall d'Albaida, un grup de mestres de diferents col·legis públics d'Ontinyent es plantejaren la necessitat d'elaborar materials per tal de facilitar l'ensenyament en valencià, des d'una perspectiva activa i cooperativa. Aquest és l'inici del col·lectiu Balarma, del que formaven part mestres de diverses escoles públiques de la nostra ciutat, Lluís Vives, Bonavista, Rafael Juan Vidal i Vicent Gironès, i que pretenien oferir uns materials de treball que al mateix temps que ajudaven a conèixer millor el poble, la vall i el país, al ser utilitzat, adaptats a les realitats particulars per a aquells mestres que ho desitjaren, ho fent en valencià, suplint la històrica deficiència de materials en la nostra llengua. Seria bo reconèixer que els seus membres, per agilitzar la feina, es dividiren en dos subgrups de treball, els del cicle inicial i els del cicle mitjà. Si em permeteu, diré els noms d'alguns dels membres, alguns els tenim així, com pot ser el que feien el dedicat al cicle inicial, Immaculada Chaffer Gramaje, Carmen García Micó, Empar Granell Tormos, Joan Llorente Cifuentes, Rosa Rufina Valor, Oti Soria Gómez, Concha Vidal Bas, i per altra banda estava dedicat al cicle mitjan, on els components n'eren Maria Delgado de Molina, Jesús Figuerola Lamata, Robert Francesc Domènech, Maria Micó Barberà, Juan Rodríguez Chao, Carmen García Corberán, Rafa Torró Martínez, Ximo Ureña Martínez i Josep Andrés. Coordinats tots entre ells, elaboraren una sèrie de materials experimentals que foren posats en pràctica per companys i companyes de diferents escoles de la vall, introduint una manera de treballar on la cooperació, la col·laboració i la discussió mútua marcaven les seues relacions. Una vegada comprovada la seva utilitat, serien editats i distribuïts entre el magisteri de la comarca. Dissortadament, la fallida de l'editorial dificultaria i finalitzaria l'aventura. Per altra banda, dificultats de caràcter administratiu farien que els mestres no continuaren en els seus llocs de treball, al ser desplaçats a altres escoles, finalitzant l'experiència. El col·lectiu Balarma suposa, per a la història de l'educació de la comarca, un exemple de mestres que un a un, i en especial com a col·lectiu, simbolitzen i en recorden que una manera solidària de relacionar-se amb l'alumnat i amb la societat és possible. Creiem que portar aquest nom, aquest premi, avui en dia, conforme tenim l'educació nostra al nostre país, crec que és de meritària, sobretot, el poder donar veu i història i que tots coneguen com es dia i com treballava el Premi La Balarma. Senzillament, donar-los enhorabona per la seva tasca que van fer i que els premiats puguen, per almenys, semblar-se a tots aquests treballadors. Permeteu-me, no és que vaig a passar lista, però a mi m'agrada molt nomenar a les persones que estan a l'acte senzillament per a donar relleu a la seva presència i per a que vegeu també l'àmplia representació de la Universitat de València que ha volgut vindre avui a estar així amb vosaltres. Senyora vicerectora d'Organització Acadèmica i Professorat i també membre de la Fundació, vicerectors d'Economia i de Projecció Territorial, que està per algun puesto, senyor degà de la Facultat d'Economia, senyor vicedegà de la Facultat de Fisioteràpia, senyor gerent de la Universitat, delegat del rector per a estudiants i delegat del rector per a l'extensió universitària al campus d'Ontinyent de la Universitat de València. On està Jordi?
Jordi estava així fa un segon. Jordi és l'ànima del campus d'Ontinyent i, per tant, jo crec que té que estar nomenat amb tot l'agraïment institucional que mereix, sense dubte. Bé, benvolguts membres del col·lectiu Balarma. He tingut molt poca ocasió d'estar amb vosaltres, però els pocs minuts que hem passat dalt compartint conversa i un cafè, la veritat és que he pogut rebre els impulsos de tota la vostra emotivitat i de tot el vostre compromís, no? Per allò que ha representa, sense dubte, el col·lectiu Balarma. També no puc deixar d'esmentar, com no, estudiantes i estudiants, gràcies per estar així també amb nosaltres, gràcies com a membres que sou de la comunitat universitària del campus d'Ontinyent de la Universitat de València. Parlant en el col·lectiu, en els membres del col·lectiu Balarma, he pogut prendre nota de que Balarma és un topònim. És un topònim prop a la Vall d'Albaida, no exactament dins de la Vall d'Albaida, però en tot cas rescata la memòria. Dic rescata la memòria és que fa publicitat, diguem-ne en termes no massa correctes des del punt de vista acadèmic, li dona ressò a un nom geogràfic especialment important. Bé, jo m'alegre molt i manifeste la meva satisfacció institucional com a representant de la Universitat de València perquè en l'acte que estem fent ara donem inici a la possibilitat d'un premi que puga portar endavant projectes d'investigació, recerca, generació de nou coneixement en una àrea tan important com l'educació i, en aquest cas, el magisteri. És veritat, l'ha expressat molt bé el senyor degà de la Facultat de Magisteri, que d'alguna manera teníem una situació, si no injusta, almenys desequilibrada, perquè hi havia tradicionalment un premi, com sabeu molt de vosaltres, el Premi Renau Piqueras, Juan José Renau Piqueras, conserva la memòria d'un distingit professor i degà de la Facultat d'Economia, persona molt estimada al si de la Universitat de València i persona, a més, que havia tingut molta relació en el teixit industrial i empresarial de la Vall d'Albaida i, per tant, està bé que es conserve la memòria d'un professor de la Universitat de València, com és el cas de Renau Piqueras. Jo crec que avui resolguem aquest problema d'imbalanç entre magisteri i economia, dos estudis que estan des de pràcticament l'inici. Primer, jo crec que va ser, si no recorde malament, economia, però molt pront es va afegir magisteri, donant resposta a la demanda i a les necessitats expressades de més formació superior, educació universitària per a les persones que viuen i desenvolupen la seva vida personal i professional a la Vall d'Albaida. El premi jo crec que porta un nom magnífic. Preservarà, i l'ha expressat molt bé el senyor regidor d'Educació, preservarà la memòria, farà honor a la història d'un col·lectiu de persones compromeses que han donat, ha dit ell en una paraula molt bonica, exemple. Han donat exemple de compromís al llarg de l'existència d'aquest col·lectiu. Han donat també exemple i compromís d'estar arrelat al territori, és a dir, de fer un ensenyament públic de qualitat, però també un ensenyament que siga congruent, harmònic en el que és el nostre territori, un compromís de projecció territorial que sabeu que té també la Universitat de València. Jo crec que no cal tornar a insistir, però també cal fer-ho. Diàleg, consens, coses que, com ha dit molt bé el senyor degà de la Facultat de Magisteri, hem trobat a faltar moltes vegades i particularment no es pot deixar d'esmentar la LOMQE, la Llei Orgànica de la Millora de la Qualitat Educativa. És evident que tindre la pretensió de millorar la qualitat educativa és algo que probablement no trobaria en cap persona que s'oposara en principi a un impuls de millora. Però el que està clar és que la millora té que ser el fruit d'un consens, perquè difícilment es podrà fer una millora imposada, difícilment es podrà portar endavant un projecte que vol millorar el projecte social més important. El projecte social més important és l'educació de les persones.
Difícilment es podrà portar endavant un projecte d'aquesta natura sense la col·laboració de totes les persones implicades, des de l'estudiantat, des de l'alumnat, fins a les persones que tenen la responsabilitat i, per suposat, les persones que porten també endavant les tasques administratives. Jo acabe dient, volem més ensenyament públic de qualitat i volem, per suposat, sempre diàleg i consens quan es plantegen iniciatives de millora del sistema educatiu, algo que sempre ens trobarà al seu costat, sempre i quan es faça com cal fer-ho. Enhorabona, li puc dir al senyor alcalde que és una persona que conec des de fa molt temps, perquè jo sempre que vinc així, torno a dir-ho, jo sé que és una confidència que ell no ha desvelat, però ell va ser estudiant de Medicina quan jo estava de degà de la Facultat de Medicina. Enhorabona, senyor alcalde, per la teua presidència de la Fundació Universitària Vall d'Albaida i per el teu impuls universitari a la ciutat d'Ontinyent. Enhorabona i moltes gràcies.